Per fi algú ha fet una pel·lícula interessant sobre Batman, o sobre superherois en qualsevol cas. No faré spoilers, però bona part de la pel·lícula gira entorn a dues idees conceptualment interessantíssimes, filosòfiques i ideològiques. La primera és la qüestió de la màscara. Us deixo un vídeo aquí a baix on parlàvem de les màscares i d'Erving Goffman, aquell concepte que deia de la identitat i de les màscares que ens posem davant en aquesta societat. Doncs la màscara, hi ha un moment importantíssim en la pel·lícula quan un personatge li diu accepta-ho, tu i jo ho sabem, en realitat la teva veritable identitat no és el que hi ha darrere la màscara, la teva identitat és la màscara. En Bruce Wayne, per entendre'ns, no és més que una màscara per emmascarar la identitat original, que és en Batman. Però encara hi ha una idea molt més interessant al voltant de Batman, d'aquesta última pel·lícula, i és la idea de com lluitem contra la corrupció en un món extremadament pervers. Perquè Batman sempre s'ha distingit, i molt en particular en les últimes pel·lícules de Christopher Nolan, per lluitar contra aquest món corrupte, cert? Però el que ha entès molt bé aquí Matt Reeves i l'equip de guionistes és que en Batman necessita, per poder lluitar de debò contra aquesta estructura, per poder carregar-se aquesta estructura, necessita entendre que ell és part del problema i que necessita donar-li la volta ideològicament a la seva identitat per poder lluitar veritablement contra aquesta estructura tan corrupta. Si no entenem que formem part del problema, que hem acceptat aquestes estructures corruptes i que fins i tot de manera inadvertida, sense voler-ho, hi participem, hi contribuïm i a vegades fins i tot les defensem, aquestes estructures corruptes, és allò que en dèiem de la cooptació, si no som capaços d'entendre això, mai serem capaços de canviar les coses que no ens agraden de la nostra societat i de l'estructura amb la qual funciona. I això de Batman ho han entès perfectament. Us ha agradat The Batman a vosaltres? A mi sí.